nom del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, aquesta sala magnífica per moltes coses, per la seva vista, per la seva situació, i perquè es produeix un miracle físic que jo no he vist enlloc més, que és que sempre estàs a contrallum. És a dir, sempre, pot ser matí, tarda, vespre, figura que la llum es mou, però sempre el públic respecte als de la taula estan en contrallum i, per tant, no ens és possible veure si fan cara de satisfets o cara d'enfadats, que no sé si és un avantatge o un inconvenient. En qualsevol cas, benvinguts en nom del Centre de Cultura Contemporània. Aquest acte que pel centre és un motiu de satisfacció especial. Per una casa com aquesta, estàs content quan aculls un acte, a vegades pel qui aculls, a vegades pel què aculls i a vegades pel per què ho aculls. Rarament per les tres coses a la vegada, però avui sí. Avui estem contents pel qui, pel què i pel per què. El qui és molt obvi. Rafael Argullol és una persona que és CCCB, que jo crec que no només és amic de la casa, sinó que representa molts dels valors que aquesta casa vol representar també públicament. Els valors de l'erudició, de l'humanisme, de la intel·ligència, de l'enginy. Són valors que tots li reconeixem, que tots li hem vist exercir, i per tant, que vingui i torni a aquesta casa és sempre, sigui quin sigui el motiu, una cosa satisfactòria i positiva. És també satisfactori el què. Avui anem a fer, farà en Rafael, una xerrada entorn de la figura de Stefan Zweig i molt fonamentalment de les seves memòries, Un món d'ahir, memòries d'un europeu. A la meva generació d'escriptors ens preguntaven en una època determinada, quan érem joves, és a dir, fa molt temps, si llegíem Zweig. I ens ho preguntava la generació anterior. Diu, vosaltres llegiu Zweig? I la meva generació deia, no. Això d'Zweig ens semblava antic, ens semblava d'abans de la guerra, ens semblava la Hossilai, ens semblava una cosa que pertanyia a un món que ja no existia. I de sobte, jo crec que molt en bona part, gràcies a Vallcorba i a Quaderns Crema i a Cantilado, Zweig va entrar en les nostres vides. I va entrar-hi precisament a través de les seves memòries, d'Un món d'ahir. I a partir de la lectura de les seves memòries ens vam posar a llegir com bojos tota la resta de Zweig. No només la prosa memorialística, sinó també la prosa narrativa. I en aquests moments no podem explicar, no hi ha només el món d'ahir, sinó el món d'avui i fins i tot el món de demà, sense fer esments a Zweig. Sense fer esments a paràgrafs sencers de les seves memòries, les memòries d'un europeu, sense fer referències a aquell món que, com deia Zweig, vam creure que era una casa de pedra fins que vam descobrir que era un castell de cartes, i és una referència que ens serveix no només per explicar la fi de l'imperi austro-hongarès, no només l'esclat de la Primera Guerra Mundial i després de la Segona, sinó també algunes de les sensacions que tenim en el present, que no sabem si vivim en una casa de pedra o en un castell de cartes. Per tant, satisfets pel qui, Rafael, el què, Stefan Zweig, però també molt satisfets pel per què. Aquest acte d'avui forma part, és consubstancial, a una celebració que és la dels 20 anys de l'existència, de la creació de la Fundació Baruga Spinoza, que David Grebler, a la primera fila d'aquesta sala, representa i encarna d'una manera coneguda per tots. La Fundació Baruga Spinoza, discretament, però de vegades també en col·laboració amb aquesta casa i, per tant, amb un alt grau de complicitat, ha fet una feina extraordinària, l'està fent i la farà. Una feina que té a veure amb alguns dels grans temes del nostre temps. Jo crec que, per exemple, una feina molt important de valorització de la contribució jueva a la nostra cultura contemporània, i en aquest sentit perfecte que parlem del món d'ahir, de Zweig, però també una feina activa i necessària de rebuig i de combat de l'antisemitisme. I això, en aquests moments, resulta especialment imprescindible. Però aquestes dues feines, la de la valorització del llegat jueu universal en la cultura de tots i del combat de l'antisemitisme, l'ha fet la Fundació Baruga Spinoza, la fa i la farà, no només en nom de la judaïtat
o de la judeofília, si es pot utilitzar aquest terme, sinó en nom de valors universals com és el respecte a la diversitat, com és la gestió democràtica de la diversitat i com és l'apertura intel·lectual, l'apertura de la mirada respecte a totes les comunitats. Lluita contra l'antisemitisme, però no només, que ja seria prou, pel que té d'específic, sinó pel que participa de fenòmens insuportables com són l'exclusió, la intolerància i l'odi. Que això avui sigui amb el Rafael, sigui parlant d'Zweig, però sigui la contribució també a celebrar els 20 anys de la Fundació, és rellevant i és positiu. Perquè en un cert sentit, els 20 anys de la Fundació ajuden o participen de la reivindicació d'aquest món d'ahir de l'Zweig, que no sé si va existir mai, però que si no va existir del tot, l'enyorem com si hagués existit. I el volem construir en els seus aspectes de tolerància, en els seus aspectes de convivència, en els seus aspectes de predomini de la cultura, el volem construir no només com una mirada al passat, sinó també com una mirada al futur. Gràcies, per tant, a la Fundació, gràcies al Rafael i gràcies a tots vostès per fer-nos companyia en aquí al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Gràcies, Vicenç, per les teves paraules i felicitats també a la Fundació Baruc Espinosa pel seu 20è aniversari. I gràcies també al seu director, el president, el David Grebler, que m'ha convidat a fer aquesta intervenció davant de vostès. És veritat el que deia el Vicenç, que no es veu pràcticament... Es veu que hi ha siluetes, però no es veu pràcticament la individualitat de ningú, malgrat que és una de les sales més boniques de Barcelona. Jo vaig elegir expressament, quan el David em va parlar de fer aquesta activitat, vaig elegir expressament la figura de Stefan Zweig, amb la qual, efectivament, tu has dit una cosa que em sembla que ha sigut comú a tots, i és que alguns de nosaltres, quan érem petits, a les llibreries, en el meu cas, per exemple, a la llibreria del meu avi, havia vist llibres de l'Stefan Zweig. Jo crec que moltes cases burgeses, mig burgeses, petit burgeses, hi havia el llibre 24 hores de la vida d'una mujer, de l'Stefan Zweig, i després a les biblioteques així una mica més ben sortides hi havia altres obres de Zweig. I és cert que després, per circumstàncies que el mateix Zweig va pressentir amb una lucidesa extraordinària, la seva obra pràcticament va desaparèixer fins que ha tingut una mena de gran resurrecció. És veritat el que has dit tu, en gran part gràcies a la tasca de Quaderns Crem a Cantirao i, per tant, del Jaume Vallcorba. Però aquesta resurrecció aquí ha coincidit amb una resurrecció en altres països europeus. Per tant, d'alguna manera, quan es produeixen aquests fenòmens literaris, és que és necessari. Jo estic molt atent als guadianes literaris, com pugen i baixen les recepcions de determinats autors. Lamentablement, vivim en una època que es llegeix poc, i a més es llegeix poc bona i alta i profunda literatura, però malgrat això, a la nostra època, i per raons que ara no és el tema, hi ha autors que sí que són d'aquesta grandesa que els veus llegir, per exemple, Joseph Conrad, per exemple, Dostoyevsky, alguns sí es llegeixen, altres, ara no entraré en els aspectes tristos i negatius, altres, lamentablement, no es llegeixen, i seria molt necessari llegir, però no es llegeixen. Però quan un autor, després d'haver estat pràcticament oblidat, és recuperat amb la contundència i amb la força
del cas de Stefan Zweig, és evident que aquest autor és necessari, però que probablement l'època el troba necessari. El troba necessari a través d'uns símptomes, a través d'unes malalties, a través d'unes esperances, a través d'unes pors, a través d'unes amenaces, que potser aquest autor va ser l'interlocutor adequat en un altre moment. I aquest, penso jo, que és el cas de Stefan Zweig. Jo me'n recordo bé encoratjat amb el Jaume Vallcorba a recuperar-lo, perquè creia que valia la pena, i en efecte es pot parlar realment en una perspectiva dels últims 15 anys d'un fenomen Zweig, que repeteixo, no és un fenomen local, sinó és un fenomen internacional. En el meu cas, voldria començar el comentari del perquè d'aquest fenomen amb una anècdota personal. Fa uns anys, a mitjans dels 90, estava a Rio de Janeiro i em vaig mostrar interessat per conèixer una estranya ciutat, estranya pels europeus, que hi ha a prop de Rio de Janeiro, a 60 quilòmetres, que es diu Petrópolis, i que, en certa manera, és estranya perquè l'extravagància més gran d'aquesta ciutat és que va ser la cort imperial de Brasil. I normalment els europeus i, en general, els ciutadans del món, a excepció dels brasilers, no saben que Brasil va tenir emperador i va tenir imperi, però va tenir dos emperadors a mitjans del segle XIX de la família reial portuguesa, i Pere I i Pere II, i aquests emperadors, potser imitant el gran Pere de Rússia, van voler fer una ciutat que tingués a l'estiu un clima més adequat que a la meravellosa Rio, i a les muntanyes per sobre de Rio van construir, o van anar, potser era un poble, i el van convertir en ciutat, Petrópolis. Per tant, Petrópolis, que per molts europeus no és res, Petrópolis té el subtítol de Ciutat Imperial a Brasil. I estant en aquesta ciutat, em van portar a veure l'únic que hi ha per veure, sí, que és el Museu Imperial, que és una cosa bastant exòtica, de Petrópolis, però aleshores em van parlar. Hi ha una casa... que l'anomenem Casa Zweig, la casa on va morir, on es va suïcidar Stefan Zweig. Això, amb la meva memòria visual, ràpidament es va vincular amb una fotografia que jo tenia al cap des de feia anys, que era la fotografia que jo coneixia del suïcidi de Stefan Zweig i de la seva dona, Lotte, que en efecte es van suïcidar el 22 de febrer del 1942 en aquesta petita ciutat, Petrópolis. Aleshores em van portar a la casa de Zweig i, per la meva sorpresa, la fotografia que anunciava la petita col·lecció de documents que hi havia en aquesta casa era una fotografia igual però diferent de la que jo tenia a la memòria. La que jo tenia a la memòria eren dos persones mortes en un llit i al costat esquerre una tauleta de nit amb una sèrie d'instruments domèstics, i el vas d'aigua, una botella d'aigua, un cendrer, etc. Eren dues persones de cara cap amunt de l'habitació i separades. I aleshores allà vaig veure la foto, la mateixa foto que jo tenia al cap, però aquestes dues persones estaven juntes. És a dir, ella estava sobre d'ell, morta també, abraçats, i això em va introduir una petita commoció, o una commoció considerable, perquè vaig pensar: has conviscut amb una foto i ara veus l'altra foto. Aleshores, vaig indagar, allà no sabien al començament de què els hi parlava, vaig indagar una mica i me'n vaig adonar que en efecte eren dues fotos del mateix dia, però
la foto en què ells estaven abraçats, un sobre l'altre, és la primera foto que es va fer, i aleshores la segona i la que es va difondre al món era la foto en què pudorosament la policia brasileña havia separat els dos cossos. Per tant, hi han dos fotos del suïcidi de Stefan i Lotte al febrer, el 22 de febrer de 1942. Però més enllà d'això, que és anecdòtic i no anecdòtic al mateix temps, perquè aquestes coses mai són anecdòtiques, jo crec que això, amb això es pot escriure un relat, i si es vol, agafant-ho com un zoom, una novel·la sobre l'època, únicament amb aquestes dues fotos. Junt amb això, hi havia una cosa que jo ja sabia que existia, però no l'havia llegit, i que estava allà posat a la paret, emmarcat, que era el curt testament que va fer Stefan Zweig i que va trobar la policia el dia del suïcidi. Un testament que és molt singular. Ja dic que és pràcticament una fulla. La primera meitat de la fulla està dedicada a donar les gràcies a Brasil pel seu acolliment i per la qualitat de la gent de Brasil en què es va trobar Stefan Zweig quan, fugint d'Europa, es va refugiar a Rio. Realment l'acolliment va ser extraordinari. La prova és que mentre Europa ja es disposava a oblidar-lo per decenis, a l'enterrament de Stefan Zweig i la seva dona a Rio hi van anar 40.000 persones. Per tant, va tenir un gran acolliment i una gran hospitalitat a Brasil, fugint de l'horror en què es havia convertit la seva vida. Però l'última part del testament era colpidora pel tipus de suïcidi, perquè Zweig no es va suïcidar perquè estigués malalt, no es va suïcidar per un desengany amorós, no es va suïcidar perquè tingués dificultats econòmiques, no es va suïcidar perquè no estigués ben acollit, que estava molt ben acollit pel públic brasiler i en general pels brasilers, sinó que es va suïcidar per haver perdut el seu món i per haver perdut el que ell anomenava la seva pàtria espiritual. Els hi llegeixo únicament quatre línies, les quatre línies pràcticament finals d'aquest testament, en les quals Zweig va escriure: Europa, la meva pàtria espiritual, s'ha destruït a ella mateixa. Per això em sembla millor finalitzar el temps i amb ànim seré una vida en la qual el treball espiritual sempre va ser l'alegria més pura i la llibertat personal el millor bé sobre la terra. Saludo els meus amics. Tant de bo puguin veure l'aurora. Jo, massa impacient, m'avanço. Això era el final del testament. Jo crec que va ser aquesta visita casual a Petrópolis, a la casa de Zweig, el tema de la doble foto i la lectura d'aquest testament, el que em va portar a mi ràpidament a creure que allò que havia estat lectura, doncs, no sé, dels nostres avis o dels nostres pares, realment podia ser important. I aleshores, ets com vaig llegir El món d'ahir, Memòries d'un europeu, amb una edició llatinoamericana. Em sembla que aquí, aleshores, o no hi era, o si hi era, era una edició antiga. I me'n vaig adonar que realment era un document extraordinari. Document extraordinari fins i tot per les pròpies circumstàncies en què està fet, perquè
un home com Stefan Zweig, que havia arribat a ser un dels escriptors més populars d'Europa, traduït a tot el món, traduït a tot el món. Fins i tot a la seva joventut va ser tan important que el mateix Tolstoi el va rebre, quan Tolstoi ja era molt gran. El Zweig, que havia tingut aquest itinerari, es trobava arribat a Brasil sense llibres, sense documents, sense manuscrits, sense arxius, sense referències i, naturalment, sense amics capaços de comunicar-li les vivències d'aquest món que ell volia reflectir. I aleshores són unes memòries molt particulars i molt interessants perquè parteixen d'aquesta nuesa. Parteixen de la nuesa del que, havent estat un viatger curiós des de la seva primera joventut per tot Europa, es converteix després, com ell diu, en una apàtrida, i després fins i tot és una apàtrida entre els apàtrides, perquè no únicament perd, diguem-ne, psicològicament la seva Europa espiritual, sinó que també perd la seva Europa física. La lectura del llibre et condueix a aquesta essencialitat, perquè així com hi ha memòries que tenen la temptació de caure molt amb la palla, potser perquè el que està fent les memòries té allà quaderns i arxius i ho vol posar-ho tot a les memòries, en el cas d'aquest llibre de Zweig es veu clarament que va a la puresa de les sensacions d'un home que veu destruït tot l'escenari físic i espiritual en què havia transcorregut la seva vida. És unes memòries o un recorregut sense ressentiment, sense cap amargor. Ell no el podia tenir, havia estat un home que havia, entre cometes, si volem, tingut èxit, però que estava despullat de tot això, i aleshores ell intentava, com si fos amb un fil d'Ariadna, veure com es havia pogut arribar a la situació en què ell escrivia a l'any 41-42. A l'any 41, és a dir, com Europa, que en principi havia estat per ell el mirall entusiasta de la seva passió per la cultura, havia pogut arribar en aquesta situació. Hi havia un altre escriptor en llengua alemanya que en aquells moments estava treballant amb un llibre amb el qual també, amb una òptica molt diferent, s'estava intentant fer la mateixa pregunta, que era a Califòrnia, Thomas Mann, quan escrivia el doctor Faustus, que partia, en el fons, de la mateixa pregunta. La diferència és que Thomas Mann feia una novel·la, la diferència és que el doctor Faustus, que és una de les novel·les més dures d'autocrítica que jo he llegit mai, d'autocrítica col·lectiva, doctor Faustus es va acabar d'escriure l'any 47, amb el qual Thomas Mann va arribar a veure la perspectiva d'allò que succeïa. Zweig va veure allò que succeïa, però no va esperar, com diu al final del seu testament, a veure-ho en perspectiva, sinó que s'hi va llançar. Aleshores, el valor extraordinari d'aquestes memòries és aquest. Jo crec que són memòries per llegir avui. Per això he titulat el meu comentari El món d'ahir des del món d'avui, perquè moltes de les certeses que nosaltres tenim i moltes de les incerteses que a vegades somiem són certeses i incerteses que també es havien presentat en aquest món que estava reconstruint Stefan Zweig, malgrat que a nosaltres ens pugui semblar, a començaments del segle XXI,
que estem molt allunyats del món de començaments del segle XX, que era el món de la joventut de Stefan Zweig, o que estem molt allunyats del que va succeir després als anys 40. Zweig va morir als 62 anys, va néixer 1880-81, per tant, ell era un home jove, un jove escriptor, intel·lectual, que pertanyia a una família de burgesia mitja jueva austríaca, d'una concepció jueva cosmopolita, no particularment religiosa ni molt menys, sinó amb tota una sèrie de referents, la família, no diguem Stefan Zweig, referents sempre molt europeu-cosmopolites. Per intentar veure què és el que ha passat, jo crec que Zweig, a veure, dona tres salts al llibre. Tres salts, un darrere l'altre, però els dona des de l'últim salt. O sigui, des del final de l'últim salt. Ell ho està escrivint amb tota la tensió espiritual del que està visquent i del que ha viscut a Europa com a perseguit, com a exiliat, com a home que fins i tot la seva vida ja ha estat en perill, arraconat fins que se n'ha anat. Des d'aleshores, ell mira cap al món anterior i ho fa amb una mirada que no és una mirada nostàlgica. És una mirada, jo crec, lúcida i una mirada essencial. Diríem que el primer salt el fa al món de la seva joventut plena, que seria encara el món de l'imperi austrohongarès, i centrat en una ciutat, que és Viena, que és la Viena, per entendre'ns, una Viena paradoxal, perquè és una Viena on l'emperador, que porta 50 anys governant, es nega a tenir electricitat al seu palau, i al mateix temps és la Viena de Freud, de Wittgenstein, de Mahler, de Schoenberg, d'Adolf Loos, de Klimt. O sigui, és una Viena amb estat d'ebullició, per una banda, un món, per tant, en estat d'ebullició, on s'està experimentant allò més extraordinari i allò més tallant de la nova cultura europea, i, per altra banda, un món en estat de fossilització. O sigui, és la barreja d'aquests mons. Per això, si vostès van al llibre i fan aquest primer salt, es troben contínuament amb aquesta paradoxa. Per una banda, és un món de seguretats, de valors segurs, envoltant d'herències segures i de tradicions segures, i al mateix temps és un món on s'estan començant a qüestionar per part de, sobretot, de determinades èlites intel·lectuals, s'estan qüestionant molts d'aquests ciments, molts d'aquests fonaments del que podríem dir el vell món. En aquest treball estrany enmig de la paradoxa, juga un paper molt important el que seria les classes mitges burgeses jueves de caire intel·lectual. Per això alguns dels noms que he indicat abans són directament aquests jueus que finalment després viuran la destrucció de la cultura jueva europea. He citat abans a Freud, a Schoenberg, podríem afegir a Alemanya Einstein, etcètera, etcètera, grans noms, però que, en definitiva, com Zweig remarca moltes vegades, no tenien un sentiment de particularisme i de pertinència concreta amb una mena d'estat jueu concret que no existia, sinó eren conscients, diguem-li, de la seva tradició jueva, i molt conscients, però aquesta tradició jueva està vinculada per ells d'una manera espontània, directa i amb la seva arrel a la tradició espiritual europea.
Jo diria que, a més, el gran vincle, que per mi és molt important amb la perspectiva d'avui, el gran vincle era la paraula. Era un món on la paraula tenia molta importància, on la passió per la paraula, on la veritat o no que podia incorporar la paraula. De la seva joventut i de compatriotes, Esbai recorda dos casos, que són dos casos bastant diferents. El cas de Rainer Maria Rilke, que va ser, jo el considero, un escriptor europeu per excel·lència, malgrat que hagués nascut a l'imperi, perquè va ser un escriptor itinerant. Rainer Maria Rilke no va tenir mai casa pròpia i va canviar 52 vegades de domicili al llarg de la seva vida. Per tant, va ser, i sempre lligant, com si fos una tranyina invisible, les ciutats europees. Rilke, que aleshores que era bastant més gran que Zweig i fascinava a la generació de Zweig, i un altre escriptor que nosaltres ara, lamentablement, coneixem més a través d'alguns llibrets que de la seva extraordinària obra literària, que era Hugo von Hofmannsthal, que després ja, a l'època nazi, va ser acusat de no ari i, per tant, perseguit. Ara és més conegut per haver fet els llibrets de les òperes de Richard Strauss. Però Hofmannsthal és un gran escriptor i a l'època de la joventut d'Zweig es considerava com el gran geni, com el gran geni de l'època. I trec aquí el tema de Rilke i de Hofmannsthal perquè crec que un i altre, dins del panorama que estic indicant, són extraordinàriament representatius del valor quasi sagrat que tenia la paraula fins la Primera Guerra Mundial. I gairebé jo crec que sobrevivint a la Primera Guerra Mundial. O almenys així ho entenien els escriptors, ho entenien els pensadors, ho entenien els intel·lectuals, o la cultura que va mamar Stefan Zweig a Viena. Rilke sacralitzarà la paraula a través de la metafísica, però també arribarà un moment que considerarà que el món de les veritats a través de la paraula està entrant en crisi. Per això Rilke va tenir un silenci poètic molt llarg fins al final de la seva vida, que com en un cant del cigne va fer les elegies de Duino i els sonets Orfeu, el cim de la seva obra poètica, però després d'un silenci molt llarg, que era un silenci en què percebia el perill que hi havia sobre la paraula, i Hugo von Hofmannsthal, que va escriure un llibret molt petit, extraordinari, i que va estar molt citat, no obstant això, als anys 90, que és la carta a Lord Chandos. És un text com un manifest en el qual Hofmannsthal es retira de l'escriptura, com una mica va fer Arthur Rimbaud abans, que el seu poema Una temporada a l'infern va dir plus de mots, prou de paraules, perquè creia que les paraules ja no podien confrontar-se amb el món. Hofmannsthal va escriure aquest manifest, que és en certa manera un testament, el testament de l'escriptor que deixa de ser-ho. Aquest gest de Hofmannsthal va impressionar molt amb els escriptors de la generació d'Zweig. Però, com ell mateix s'encarrega de dir, encara ell va créixer com a escriptor amb la fe, amb la paraula, i amb la confiança amb la paraula i amb la passió amb la paraula. Amb aquest repàs extraordinari que fa el món de Viena, i després ell comença a viatjar per Europa, i va a París, i va a Londres, i va a Berlín, va a Itàlia,
O sigui, el món immediatament anterior a la Primera Guerra Mundial, ell diu que l'error important comès des del punt de vista de la consciència és que ells no es van adonar que totes les ruptures que s'estaven produint al terreny estètic i que es manifestaven, per exemple, amb aquesta carta de Hofmannsthal, i que es manifestaven amb les avantguardes, l'expressionisme, etc, etc, eren canvis d'una profunditat molt més gran del que es pensaven. Eren canvis que vibraven en una època que canviaria radicalment en un moment determinat, diu Stefan Zweig, com si Déu posés el bisturí. És a dir, dit d'una altra manera, no s'adonaven de que aquella dialèctica entre el vell i el nou, de la qual va parlar Nietzsche, d'una manera profètica, però d'una manera quasi delirant, aquella dialèctica ho arrossegaria tot. No arrossegaria únicament els llenguatges artístics, sinó que ho arrossegaria tot. Aleshores, després d'esmentar com a síntesi aquest error d'apreciació profundíssim per la seva generació i per ell mateix, ell fa un segon salt al que podríem dir el primer apocalipsi, que és la Primera Guerra Mundial. La Primera Guerra Mundial és extraordinàriament eloqüent com la gent va a la Primera Guerra Mundial. Com allò que fins a l'any 13, fins al desembre de l'any 13, es creia que seria el que Kant va anomenar la pau perpètua per a Europa i que per fi s'estava construint una mena d'unitat espiritual europea, perquè es parla molt de la unitat espiritual europea a l'obra de Zweig com un somni de la seva generació, com de sobte, a través de diversos incidents que ara no podem, perquè estan a la memòria de tots vostès, incidents que semblaven en principi molt, molt locals i molt particulars, com a través d'un efecte dominó extraordinari, Europa va, els europeus van a la guerra amb una brutalitat, amb una crueltat i amb un entusiasme que és completament inesperat per Zweig i és completament inesperat per els escriptors i els artistes de la generació de Zweig. Per això ell no se sent gens orgullós que ell mateix, jueu, austríac, i que per tant tenia les seves reticències a tot tipus d'entente entre Alemanya i l'imperi austríac, va anar, es va mobilitzar, i tots els seus companys es van mobilitzar de la mateixa manera que Thomas Mann es va mobilitzar a favor d'Alemanya i els interlocutors de Zweig d'altres països van mobilitzar amb un sentit nacionalista a favor de França, a favor dels altres, i van lluitar i van morir uns amb unes trinxeres, altres amb altres. Nosaltres tenim un testimoni extraordinari, jo crec, amb la pel·lícula de Stanley Kubrick, Senderos de Glòria, sobre com allò que va començar sent pràcticament un festival que es anava cantant amb entusiasme, es va convertir en un horror completament inesperat, un horror que es va estabilitzar a les trinxeres i que d'alguna manera va anar podrint tot el món que havia estat el llegat, que havia estat l'herència de Stefan Zweig. Aleshores, ell ens parla de la Primera Guerra Mundial, ens parla dels processos revolucionaris immediats després de la Primera Guerra Mundial, des de la Revolució Russa fins als intents revolucionaris que hi ha en diversos llocs d'Europa, i ens parla també d'un parèntesi, d'un escenari en què s'instal·la el que podríem dir la combinació extraordinària entre deliri i utopia, que van ser els anys que van entre el 1917 i 1923. Ell mateix viatja a Rússia, algunes coses no li agraden, però altres coses li entusiasmen dels canvis
artístics i educacionals, etc., que s'estan produint allà. Per exemple, ell remarca molt aspectes vinculats a la moral, com en 6 anys es destrueix extraordinàriament la moral sexual europea, que s'havia heredat. És molt interessant llegir aquestes pàgines, que és el naixement, per exemple, del cabaret de Berlinès. És una mica el pas, és interessant com l'Europa fins a la Primera Guerra Mundial és l'Europa dels cafès, de la paraula, de la conversa. Amb això ens ho ha cridat també l'atenció George Steiner, amb aquell llibre que parla d'Europa i de com els cafès a totes les ciutats havien anat conformant la cultura europea, que era una cultura de conversa. No és que els cafès desapareixessin després de la Primera Guerra Mundial, han desaparegut a la nostra època, van continuar després de la Primera Guerra Mundial, però és com si en un moment determinat el deliri, l'utopia, etc., passés del cafè al cabaret. Aleshores, esclar, és el moment de pas del cafè vianès al cabaret berlinès, que és un cabaret pràcticament expressionista, on totes les coaccions sembla que caiguin. Crida l'atenció, comparant-lo amb la nostra època, com alguns dels tabús que sembla que nosaltres hem trencat es van trencar de sobte amb aquest lapso de 7, 8 anys, 6 anys, d'una manera extraordinària, i que Stefan Zweig amb això li dona molta importància perquè, d'alguna manera, els elements morals estan a l'avantguarda també de les ruptures que es donen en una determinada època. No obstant això, és Zweig que dibuixa d'una manera molt vigorosa el món europeu entre les dues guerres, entre la Primera i la Segona Guerra Mundial, o entre la primera, al final de la Primera Guerra Mundial i l'ascensió del nacionalsocialisme, a partir del 32-33 a Alemanya, ho dibuixa de manera molt vigorosa. Zweig aposta per la idea de que, malgrat tot, la paraula Europa encara no s'ha perdut. Ni la unitat de la paraula, ni la fe amb la veritat interior de la paraula per part dels escriptors, i fins i tot diu per part de l'europeu mig, del ciutadà mig. Dit d'una altra manera, encara no s'ha introduït la propaganda com a substitució de la paraula i el lema de que mentida més mentida és igual a veritat. Ell creu que l'Europa entre les dues guerres és una Europa, evidentment, com amb molta crisi, molt dinàmica, on eclosionen totes les avantguardes artístiques, però precisament per això, això ens informa que el llenguatge encara té un vigor. Té un vigor, si es vol, rupturista, però un vigor. Segons Zweig, fins i tot les conseqüències de la Primera Guerra Mundial no portarien a la destrucció més profunda del teixit europeu encara. Ell creu que aquesta destrucció profunda del teixit espiritual europeu, del que ell creia que era el teixit espiritual europeu, es va produir precisament a partir de finals dels anys 20 i els anys 30 amb l'ascens dels totalitarismes. O sigui, els diversos totalitarismes sí que es van, d'alguna manera, es van aixecar i van triomfar sobre la base de la tergiversació de la paraula, de la destrucció de l'arrel de la paraula i de l'observació que, destruïda la relació entre fe, veritat i paraula, l'home queda indefens. L'home queda indefens i és fàcilment manipulable. Aleshores, jo crec que aquí hi ha pàgines genials de Stefan Zweig, perquè ell se n'adona. Així com no es va adonar del que passaria abans de la primera, del que conduïa a la Primera Guerra Mundial, ell, abans que altres escriptors europeus i que altres escriptors jueus europeus, ell se n'adona com si per olfacte,
que alguna cosa a l'arrel mateixa del subsol europeu està passant. I aquesta cosa és la destrucció de la paraula. Esclar, la destrucció de la paraula, fa un mes i mig feia una conferència sobre Musil, que és pràcticament contemporani de Stefan Zweig a Viena, i esclar, Musil parteix de la desaparició dels valors il·lustrats que havien fet equivalents bellesa, bé i veritat. Aleshores, el que Zweig se n'adona és que entre les dues guerres aquests valors desapareixen per complet. Aleshores, aquí apunta a una cosa que un altre compatriota de Zweig, escriptor i periodista molt interessant, Karl Kraus, ja havia apuntat. I és que tu destrueix aquest vincle entre la paraula i la veritat, entre la paraula i la veritat i la fe humana, i destrueixes els apoys de la condició humana, o almenys destrueixes els apoys de la condició humana tal com l'hem entès durant 2.500 anys, almenys des del món del logos que l'il·lustració d'Atenes va proposar. Si tu destrueix això, o sigui, que el significat i el significant no tinguin cap relació, que la paraula i la veritat interna d'aquesta paraula no tinguin cap relació, i tu tens perfectament indefens l'interlocutor que tens davant, l'individu que tens davant, el poble que tens davant i la comunitat que tens davant. I Zweig apunta, jo en altres moments també, a través d'altres camins, ho he vist clarament, el fet de que l'ascens del totalitarisme, tot ell va estar basat en això. Per això el gran mestre de cerimònies de Hitler va ser un gran arquitecte, Albert Speer, que es va convertir en un gran escenògraf, i sense les escenografies massives, idolàtriques, proposades per Albert Speer i pels seus i la seva gent, jo crec que el totalitarisme mai s'hauria imposat. Dit d'una altra manera, jo crec que el totalitarisme dels anys 30 és el fill de la idolatria, però no d'una idolatria o de l'altra, sinó de la idolatria que destrueix el logos, per tant, que destrueix la paraula, tal com la cultura europea l'havia anat edificant i tal com havia anat confiant en aquesta centralitat de la paraula. És bé que jo crec, hauríem de contrastar i repassar, que és dels escriptors, o almenys amb aquesta memòria retrospectiva, que més aviat se n'adona d'això. Mentre altres... Ell no era un home polític, no era un home polític per res. Potser se n'adona per això. Potser se n'adona perquè, com no està ni a la dreta ni a l'esquerra, ni amb uns ni amb els altres, ell té un olfacte particularment actiu per veure que allò que està passant al món de l'escriptura, al món de la literatura, al món de la paraula, i aleshores ell se n'adona que té directament que veure amb la manipulació que està succeint a la societat i que portarà al món de Goebbels i portarà al món de Hitler i que ja ha portat a Itàlia al món de Mussolini. Aleshores, segons ens diu Zweig, això a ell el va portar al pressentiment d'una apocalipsi molt proper, almenys molt proper pel que era la seva Europa i el que era el seu món. El tercer salt ja és el cor de la tenebra, el tercer salt ja és quan el que ha estat un escriptor viatger, curiós, que des de molt jove s'ha declarat europeu i ha volgut veure com és Europa amb la seva diversitat, aquest escriptor comença a ser perseguit, els seus llibres comencen a ser prohibits amb l'ascens del nacionalsocialisme, i es va sentint arraconat, amb sensacions potser fins i tot des del punt de vista del caràcter semblants a les de Walter Benjamin, que el van portar a Portbou, però la diferència que Benjamin era un home polític,
o amb una vessant política, amb una... Schweiger era sobretot un escriptor que es guiava a través de les sensacions i de l'escriptor. Aleshores, el tercer salt és ja aquest salt, ja dic, a l'interior de la tenebra, i adonar-se'n, ell veu sorprès els dubtes de determinats escriptors intel·lectuals, però també els entén. És un home que... I aquí es pot citar la seva última actuació cultural a Europa, que va ser una actuació cultural curiosa, perquè... Abans he dit que el seu heroi de joventut va ser Hugo von Hofmannsthal, que era el llibretista habitual de Richard Strauss. Quan va morir Hofmannsthal, el vell Richard Strauss es va dirigir a Stefan Zweig perquè fes el text de la que seria l'última òpera de Strauss. I Strauss, que es deia, perquè així la va titular Zweig, La dama silenciosa. I Zweig va fer el text i, de fet, l'obra estava a punt per estrenar al moment que ja comença la persecució activa dels escriptors i dels llibres d'autoria jueva, comencen ja les fugates amb els llibres, i ens trobem amb la següent situació. Richard Strauss, el músic més famós d'Alemanya i del món, el més conegut i considerat el millor músic i compositor del moment, president de la Càmera de Música d'Alemanya, fent l'òpera amb Stefan Zweig, que havia estat un dels escriptors més populars, però que ja estava estigmatitzat, els seus llibres prohibits, i els estudiants d'extrema dreta cremant cada dia els seus llibres a les places. I aleshores ens trobem amb una situació que ens explica la pròpia hipocresia del moment, com Strauss no està disposat a renunciar a Zweig, finalment intervé el propi Hitler, que era amant de les òperes o admirador de les òperes de Strauss, s'estrena l'òpera, Richard Strauss, text, Stefan Zweig, i es fa una primera representació, una segona representació, i a la tercera representació, a la nit, es posen els mateixos cartells, però ha desaparegut l'autor del text. O sigui, aquesta desaparició física del cartell, clar, per Zweig, és una clara premonició, jo crec que molta raó, de la seva pròpia desaparició física, però de la desaparició de tot un món, un món amb el qual doncs, ell veia la seva col·laboració amb l'idolatrat Richard Strauss com gairebé la confirmació de tot aquest món il·lustrat i romàntic que havia arribat fins a la seva formació, fins a la seva generació. Aleshores és quan ja amb el seu exili ell es va sentint cada vegada més arraconat, de la mateixa manera que el pobre Benjamin arriba a Portbou, ell, que era un home amb més possibilitats, amb més contactes que Benjamin, aconsegueix arribar a Amèrica, a Brasil, que és des d'on farà aquestes memòries i on farà aquest testament tan extraordinari, tan singular, encara que sigui tan curt, del qual he parlat al començament. La sensació que tu tens a la lectura actual, perquè he rellegit el llibre per fer aquest comentari d'avui, la sensació que tens és que, a veure, el món, en efecte, el món del que parla amb el seu testament Zweig desapareix. Desapareix. Desapareix, però no únicament perquè van haver-hi 50, 60, 70 milions de morts a Europa a la Segona Guerra Mundial, sinó perquè al mateix temps es va matar allò que Zweig tenia més por que es matés, que era aquesta relació de la paraula amb una veritat interna. Desapareix, evidentment, tot el que seria el món de la seva Viena, que estaria molt lligat a la desaparició del que podríem dir el factor
no únic. Seria molt sectari dir això, però una font, un aliment important seria la cultura jueva cosmopolita europea de la qual va participar tant Zweig. Això, evidentment, queda tallat d'arrel a la Segona Guerra Mundial. I aleshores, què passa? I això ja no ho va veure Zweig, no? Què passa després de la Segona Guerra Mundial, quan es comença a parlar de nou de la unitat d'Europa? I amb això jo hi he prestat particular atenció, i acabo per aquí, i he prestat particular atenció amb aquesta lectura d'aquestes setmanes últimes del llibre. A mi em dóna la impressió, llegint el llibre de Zweig, que la riquesa del background, del substrat, dels fonaments dels que parlaven els escriptors, els artistes i els intel·lectuals fins a la Segona Guerra Mundial, ha desaparegut. Per això, el que anomenem Unitat Europea, que va començar amb el Mercat Comú, etcètera, etcètera, al començament se li va veure, evidentment, la gràcia que la té, i la tenia, i molt, de ser la possibilitat d'originar una certa pau a Europa després de tants anys de destrucció, però potser els primers, a l'època d'Adenauer o a l'època de Gaulle, encara portaven el bagatge polític i el bagatge moral de la lluita de la Segona Guerra Mundial i aquests artífecs primers. Però després, la grisó, la mediocritat, el predomini de l'economicisme més curt, el burocratisme, tot allò que... l'absència total de la cultura, del que anomenem la construcció europea, està lligat amb un orfandat. És que està lligat amb el fet de que nosaltres hem parlat de construcció europea, però mai parlem de construcció espiritual europea, o no parlem de l'unitat espiritual europea perquè no ens atrevim a parlar o perquè ja no ens han educat en aquesta direcció. Per tant, curiosament, a l'època de la unitat europea com la nostra, la unitat espiritual europea de la que parlaven a l'època de Freud, d'Einstein, de Zweig, etc., semblava molt més rica, molt més matisada, molt més complexa, molt més fonamentada de la que en aquests moments estem parlant. I per acabar, fent una consideració sobre el que és cert i què és incert. Nosaltres hem substituït les utopies del món d'ahir per algunes utopies del món d'avui. Nosaltres, per exemple, el món d'avui, que és un món molt antiutòpic des del punt de vista espiritual i moral, és molt utòpic des del punt de vista del pragmatisme tecnològic. Ens sembla que la tecnologia ens ofereix una utopia present, immediata, etcètera, a cada un dels nostres dies. I això potser ens dona una sensació de seguretat. I aquí vaig. Per què el món d'ahir des del món d'avui? És curiós que, escoltant Zweig a través del seu llibre, et dona la sensació que moltes vegades la seguretat que un creu viure és una seguretat sobre arenes movedisses. O sigui, el nostre món és un món, crec jo, molt menys segur del que la nostra pròpia propaganda està disposada a creure. Per què? I això seria tema per una altra xerrada, per un altre comentari, perquè és un món, però això jo ho he escrit diverses vegades, i una d'elles recentment amb un article que es titulava Vida sense cultura. Perquè construir una vida amb la qual la centralitat de la cultura, de l'esperit, ha desaparegut, la centralitat de la paraula ha desaparegut, però jo deia en aquest article també la centralitat de la mirada, perquè nosaltres no sabem mirar. Una altra cosa és que hi hagi una idolatria de l'imatge, però no sabem mirar i pràcticament no sabem llegir. Un món construït sobre aquestes bases pot ser un món amb una certa eufòria presentista, però és un món
ja dic, construït sobre unes certes arenes movedisses. Per això el nostre món, per una banda, ens sembla molt sòlid i de sobte, com anem tenint diverses amenaces, diverses pors que cíclicament van sorgint, és curiós que ens sentim de sobte molt, molt indefensos. Jo crec que aquesta indefensió és aquella que va intuir Stefan Zweig pel món del futur. Ara bé, com ell va dir, no va esperar en aquest món del futur, sinó que ell es va avançar. Gràcies. I ara ja sé que encara que està a punt de jugar al Barça i que m'han dit de fer un com 10 minuts o així, no? Com? A la disposició, una estoneta, a la disposició de tots vostès per les preguntes o els comentaris que vulguin fer. Sí. Ell havia viatjat ja per Amèrica i tenia molt interès no únicament amb l'Amèrica anglosaxona, sinó tenia interès amb l'Amèrica llatina. A Brasil els seus llibres estaven molt, molt, molt valorats i torno a repetir, ell no era un polític, era un escriptor i es guiava molt per la pròpia recepció dels seus llibres. Imagino que això el va fer moure a Brasil. On, repeteixo, va ser extraordinàriament ben rebut. Per tant, no és que no hi havia una angoixa vital quotidiana amb la seva decisió del suïcidi. Sí. No, evidentment, el 42, per suposat que no, perquè a Europa l'any 42 estava a la pitjor situació que ha viscut a la seva vida, a la seva història, per molt. Ni el 42 ni l'any 14 mai diria això. El que jo he dit amb aquesta, és una novel·la que vostè ha al·ludit, La raó del mal, que és una novel·la escrita fa 20 anys, no ara, però que la gent es creu que és d'ara perquè l'ambient sembla que sigui l'actual. El que hi ha és com una fantasmagoria amb aquesta novel·la, amb la qual es planteja que el que abans, enmig de la xerrada, he dit que un home despullat de les seves veritats i de la capacitat de defensar les seves veritats i de tenir una veritat, és un home que tu pots manipular fins al final. I el que sí connectaria amb la nostra època és per aquí. Per aquí sí que hi connectaria. O sigui, que nosaltres, fins i tot, ja gairebé ens hem habituat a no considerar que la paraula va lligada a una veritat interior o a una veritat de l'esperit. Allò que els nostres avis, fins i tot si eren analfabets, sabien, de dir, no cal fer un contracte, et dono la paraula. Una vegada jo, en un curs meu, vaig dir, sabeu què vol dir donar la paraula? I no ho sabia ningú. O sigui, esclar, no saber què vol dir donar la paraula és que la paraula ha entrat en una situació bastant de curbes perilloses, no? Però el que jo defensava en aquest article últim, Vida sense cultura, és que al contrari de molta demagògia que se'ns ha fet veure, no és que la cultura de la paraula hagi estat substituïda per la cultura de l'imatge, perquè el perill de la nostra època no és únicament no saber llegir, per tant no saber entrar a l'interior de la paraula, és que no se sap mirar.
i posava l'exemple que tots vostès poden tenir d'anar a veure, per exemple, la Pietà al Vaticà. L'última vegada que hi vaig anar, jo no la vaig mirar, em vaig posar al costat i vaig mirar com mirava la gent, o, més ben dit, com no la miraven, com es feien la foto a la Pietà. Però estic segur que el 99% dels que havien mirat falsament la Pietà, tu els hi dius quin sentiment ha representat Miquel Àngel amb aquesta escultura, no ho saben. O sigui, si tu dius Pietà i una mare desesperada perquè té el seu fill mort sobre la falda, no connecten una cosa amb l'altra. De què m'estàs parlant? I l'acaben de veure. És a dir, el que tu acabes de veure dura, és amnèsic, dura un segon. Per tant, mirar és una altra cosa. Mirar. En aquest article jo deia, curiós perquè és avui, avui és el 100 aniversari del naixement d'Orson Welles, deia, és que en general ara no s'està en condicions de mirar una pintura renaixentista, però tampoc la seqüència d'una pel·lícula d'Orson Welles. Per tant, no és veritat que la cultura de la paraula hagi estat substituïda per la cultura de la mirada. Aleshores, què passa? Això és una crítica... No, jo no sóc ni pessimista ni optimista. És una advertència respecte al nostre costat més feble. L'advertència que políticament, quan la gent és idolàtrica, els bruixos sempre poden aparèixer i els bruixos ho emporten tot per davant. Per això Hitler i els diversos bruixos que van aparèixer als anys 30 primer van destruir l'altre, van imposar la idolatria i després el treball estava fet. Aquest és el lligam. Però no diria mai que l'Europa actual tingui res a veure amb la del 42. Abans, després i ara, sempre quedarà una gent que serà sensible, com avui, que estem tots aquí, doncs, jo crec que moguts per la cultura i per la sensibilitat, i sobretot per escoltar-lo vostè. Moltes gràcies per l'últim que ha dit. Però jo ja he dit algunes vegades, i algú de vostès m'ho deu haver sentit a dir, que si tinguéssim una balança d'Osiris que mesuréssim la sensibilitat i l'intel·ligència de cada generació, el pes sempre seria el mateix. Jo crec que cada generació, i això és una lliçó que jo he rebut a la universitat amb els anys que he donat classe, cada generació té el mateix pes de sensibilitat i d'intel·ligència. No és que hi hagi generacions més intel·ligents, no. Evidentment, a la universitat actual et trobes la gent sensible i intel·ligent que et podies trobar fa 10-12 anys, però amb màscares diferents, amb el que... Tornant a Stefan Zweig, hem de tenir en compte, hem de donar-nos-en, és com els referents del món fan que els perills i les esperances siguin diferents. Aleshores, un món que es fia massa de la idolatria és un món que entra en perill malgrat la seva aparença de seguretat. És com el món de la publicitat, és la filla de la propaganda dels anys 30. O sigui, els publicistes van... Perquè no va haver-hi publicistes millors que Hitler i els seus publicistes. Ells van ser els grans inventors de la i que Stalin, de l'agitprop, de la propaganda. Aleshores, l'important per un propagandista no és la veritat, sinó el que ara es diu contínuament l'impacte. L'impacte. I nosaltres, qualsevol que vagi a una entrevista de treball, li parlaran de l'impacte, no li parlaran d'una altra cosa. Aleshores, s'ha d'anar en compte una humanitat que els seus valors siguin l'impacte, la persuasió però no la veritat. Aleshores, jo crec que si nosaltres substituïm
la veritat per la retòrica de la propaganda i l'acceptem. Per això a mi em va fer, entre cometes, gràcia tenebrosa, l'afirmació del ministre Wert de que a l'última reforma educativa, que ara el batxillerat ja no s'ensenyaria la lògica filosòfica, és a dir, la que parteix de Sòcrates fins fa dos dies, per la lògica de l'emprendedor. Que el mateix Wert no sap què vol dir la lògica de l'emprendedor, però queda bé. I em posa sempre els pèls de punta quan parles d'alguna cosa i et diuen però és que la marca Barcelona, la marca Espanya, la marca Europa s'ha substituït la unitat espiritual de la que parlava Zweig per la marca Europa. I ara dius la marca Europa. Bueno, la marca Europa està bé com a llenguatge doncs, per màrqueting, jo ho entenc, que per un determinat, però no d'anar del particular a l'universal. Molt bé, doncs no encara ja, sí. Volia preguntar quina devia ser l'escletxa que hi devia haver en el món de la cultura de la paraula perquè pogués incidir a l'italianisme? L'escletxa d'aquesta cultura va ser que les utopies il·lustrades i romàntiques, és a dir, els somnis del segle XVIII i del segle XIX, quan es van tractar de portar a la pràctica, van comportar el terror. Aquesta va ser... Aquest és la nostra, una part de la nostra herència, o del drama de la nostra herència. Que allò que encara Rousseau o Voltaire o Hölderlin podien somiar el XVIII i el XIX, nosaltres, després de Sibèria, o després d'Auschwitz, després del que va passar a la Segona Guerra Mundial, no ho podíem plantejar igual. Per això a mi em sembla bé part de la situació en la que ens trobem. Vostè ha dit que jo era un intel·lectual, però jo no em considero un intel·lectual. I sobretot no em considero un intel·lectual dels que ofereix solucions. Esclar, abans, durant molt temps, els intel·lectuals oferien solucions, jo diria, perillosament solucions o perillosament somnis, perquè la condició humana és massa complexa com per construir el paradís a la Terra com per decret, per més sofisticat que sigui. Aleshores, jo crec que el món il·lustrat i romàntic, que és el que havia substituït el món de la religió antiga, el món il·lustrat i romàntic, quan va portar a la pràctica alguns dels seus pressupostos, va sorgir el costat fosc, també. I nosaltres hem vist aquest costat fosc. No? Zweig, quan va anar a Rússia, entre el 17 i el 23, estava entusiasmat per molts dels experiments artístics i pedagògics, etc. Si el pobre Zweig hi hagués tornat pels mateixos anys, si en lloc d'anar a Brasil s'hagués anat a Rússia, hauria vist que tota aquella gran utopia també havia devenit terror. Jo crec que és per aquí que hauríem d'analitzar i, per tant, no intentar reconstruir l'esquema, sinó tornar al nostre món i construir des del nostre món. No? Ara potser sí. Agrair al Rafael Largullol la seva magnífica xerrada, agrair a vostès la seva presència. Ja saben que són a casa seva, però quan vulguin tornar. Gràcies. Moltes gràcies.